Bé, bona tarda. Passen uns minuts ja, em sembla que podem començar. Bé, en primer lloc, us agraeixo que hàgiu vingut en aquestes condicions que estem vivint tots. Avui és el segon acte de l'Ateneu, tot just, d'aquest nou curs. També us agraeixo que ens hàgiu seguit durant la pandèmia. Vam fer un acte online, no sé si el veu veure, us ho recomano, amb en Jordi Graupera i Gret Garillas. I avui doncs, donem l'inici a aquest curs tan especial. A veure com va. Comencem parlant de l'Agnès Heller, una filòsofa hongaresa, que ells us l'explicaran perquè ells sí que la van conèixer, jo no. I va morir l'any passat, tenim ganes de homenatjar-la una mica. És una filòsofa que aquí a Catalunya la coneixem bastant perquè va venir l'any 2004 a les lliçons de Ferrer T. Mora de la Càtedra, que avui tenim el director amb nosaltres, i després ha anat venint a Barcelona un parell de cops, al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona l'any 2006, i em sembla que l'últim cop va venir el 2014 a uns diàlegs amb la Marina Garcés a la Pedrera. Així que passo ja a presentar-vos els que són experts realment en la seva obra i ens en parlaran avui. En primer lloc és el Joan Vergés, és professor de Filosofia, Moral i Política a la Universitat de Girona, és director de la Càtedra Ferrer T. Mora, i ell és especialista en teoria política, la seva tesi sobre rols, i bé, és el que la va conèixer l'any 2014 a Girona, ha traduït les seves lliçons, que es van editar ja el 2004, però enguany s'han tornat a reeditar Arcàdia, el món del nostre món, que és una mica el que ha inspirat i dona el títol a la conferència d'avui, i suposo que pel fet de traduir la seva obra t'has anat familiaritzant molt amb la seva filosofia. I després amb nosaltres tenim l'Eudald Espluga, que és periodista cultural, llicenciat en filosofia també, que ha fet un article bastant interessant sobre l'Agnès Heller, que ens va animar a fer aquesta conferència a la Front Mac. Podria dir les teves publicacions una mica, però bé, m'ho estava viu, i ja comencem amb l'acte. Gràcies. Començo jo, no? Se'm sent? Se'm sent? Sí. Sí. Bé, ens han dit que hem de portar, ja ho veieu, hem d'anar tots amb morrió, com diuen a casa. I la veritat és que és sorprenent, perquè jo em pensava que aquesta casa estava curada d'espants amb l'ovella que és i les epidèmies i històries que ha passat, em pensava que aquí hi hauria una vacuna, diríem, institucional. Sembla que no, i també que la precaució mana. I bé, ho seguirem, som gent obedient i per tant creurem. Dir d'entrada que em fa... Això que es diu a vegades, però que en el meu cas us haig de dir que sincerament és així. Una especial il·lusió ser aquí avui per diferents raons. Una d'elles és que els de Girona venim sovint a Barcelona. Vinc a Barcelona després de sis mesos, sis mesos gairebé justos. I és una mica trencar la rutina aquesta de la pandèmia, de quedar una mica... Bé, res, em va cridar una mica l'atenció que fos presencial. Jo pensava, com moltes altres coses que es fan així online i a distància, que seria a distància. M'alegro que no sigui així, i que anem, si podem fer un toc al bar i treure'ns el morrió, també puguem estar aquí, mantenim encara més distància, i encara que sigui portar el morrió, doncs parlant presencialment i veient-ho. Sempre és diferent, és molt diferent, com veieu, això del presencial i el telemàtic. Em fa una especial il·lusió que sigui a l'Ateneu. De fet, quan us he dit que feia sis mesos que no venia a Barcelona, era que feia sis mesos que no venia a l'Ateneu, perquè l'última vegada que vaig ser a l'Ateneu era, me'n recordo molt bé, era el 6 de març passat, compartint taula amb tres persones més. Una d'elles, que va ser ingressada al cap de dos dies, el 8 de març, després de la manifestació del 8 de març, la marxa de la dona, per Covid, i ingressada greu. Va ser la Magda Uranich, que va compartir taula amb nosaltres presentant un llibre sobre Maria Aurèlia Capmany, i al cap de dos dies, la pobra dona, una dona ja gran, valenta com és, però el 8 de març en la marxa es va sentir malament, es va trobar malament, i la van haver d'ingressar al cap de poc. Llavors em vaig enterar que havia estat al costat d'una persona sense màscares, fent-nos petons d'aquelles coses. No havíem tingut cap mena de mesura, i... Això em dóna esperança. Jo pensava, m'he fet... Disculpeu, ja veieu que els cursos encara no he arribat a la Heller, ja arribarem. Però jo pensava que es devia que simplement tinc sort a la vida i ja està, no la vaig agafar. Després vaig pensar que potser ja l'havia passada la Covid, això que pensem tots, que ja l'hem passada, aquest hivern amb un gripasso fort,
I després vaig elaborar la hipòtesi aquesta que aquí a l'Ateneu teníeu una vacuna institucional que encara no havíeu desvelat. Però la qüestió és que em fa il·lusió ser aquí a l'Ateneu, em fa il·lusió poder ser a Barcelona, i em fa especial il·lusió que estiguem presentant aquest llibre amb l'Eudald Espluga, que és un llicenciat per la Universitat de Girona, i aquest llibre ha estat produït, per dir-ho així, aquí a Barcelona, amb una editorial que ho recomano vivament, Arcàdia, fa uns llibres excel·lents, si fossin per aquí els felicitaria, fan llibres molt bons, ja els coneixereu. La qüestió és que hi he tingut una mica d'història pel mig perquè em va tocar traduir-ho, fa cosa d'uns anys. Després, amb Arcàdia, vam decidir, i tenim una certa col·laboració, vam decidir que valia la pena tornar-lo a posar al mercat, no havia entrat bé en el mercat perquè havia sigut una publicació gairebé de circumstàncies, quan el vam treure fa anys, i penso que vam tenir l'encert, va ser cosa de la gent d'Arcàdia, que ja us dic que funcionen molt bé, doncs vam tenir l'encert d'afegir-hi en el llibre, i ni que sigui per això us recomano que compreu aquesta edició, vam tenir l'encert d'afegir-hi l'epíleg, un text breu, de menys extensió que els capítols anteriors, però molt interessant, que es titula Un testimoni, on Heller fa un repàs a la seva vida explicant d'alguna manera el que pot, fent aquest repàs, treure de profit per als que la vulguin escoltar. Va ser, de fet, una conferència que va fer, una lliçó que va fer a Amsterdam el 2000, una de les últimes que va fer, deixa'm recordar que no digui bestieses i ho digui malament. El 2016, tant 3 anys abans de morir, una conferència que va fer a Amsterdam a propòsit d'una trobada que portava per títol Què salvarà el món? I d'això us volia parlar jo breument, abans de passar a pròpiament la conferència que ens farà l'Eudald. El que fa Heller en aquest text, que us dic que val la pena, ni que sigui per ell mateix, em sembla a mi. Doncs el que fa la Heller aquí em sembla que són dues coses. Si un el llegeix, veurà que se'l pot mirar des de dues perspectives i combinar aquestes dues perspectives per treure'n suc. I fa dues coses, em sembla a mi. Una primera és... si voleu, tot ell és un curiós exercici paradoxal, un treball de la paradoxa biogràfica o la paradoxa testimonial. Perquè la primera cosa que ens fa és d'intentar, diguem així, animar a l'esperança, intentar donar esperança a la gent, demostrant com es pot perdre l'esperança. La seva vida, el que repassa en aquest text breu, és, de fet, tal com ella fa notar, un exercici on és un trajecte en el qual ella ha quedat marcada per la pèrdua continuada d'una sèrie d'esperances molt fortes, molt poderoses, que marquen la seva filiació filosòfica, que marquen la seva filiació política. Ella es va fer sionista, era jueva, hongaresa i dona, diu, en aquest text. Ja tenia tots els números per tenir una vida entretinguda, diu al principi. La qüestió és que es va fer sionista, em va quedar, per dir-ho així, decebuda, ho va deixar estar. Sí, es va fer nacionalista, en primer lloc, sionista. Després va arremblar-se, per dir-ho així, es va acostar i va abraçar amb força, com sabeu, el comunisme, diríem, real, el comunisme que es practicava en el bloc de l'est, que es deia abans quan hi havia Guerra Freda. I sota la tutela, per dir-ho així, del seu mestre, Georgi Lukács, ella creu que cegament, quan se la mira en distància, la seva trajectòria, va creure cegament que la idea era bona i que simplement el problema era la realització de la idea, que els dirigents polítics eren corruptes, però la idea era bona, que les maneres com realitzaven el comunisme, l'ideal del comunisme, era equivocada, que hi havia interferències de les potències estrangeres, que les circumstàncies, que els accidents feien difícil la realització de la,
de la paraula de Déu, de la paraula de Déu de Marx, per dir-ho així, del que era bo en el comunisme, fins que es va desenganyar. I explica, és un exercici molt curiós, ja dic que en aquest sentit paradoxal, però molt interessant, explica al llarg d'aquest breu text, explica com la seva vida ha estat un exercici, una trajectòria d'un constant esperançar-se de manera equivocada, fins que ja vella ha après a mantenir l'esperança raonable que permet millorar les persones i la vida de les persones. Ha abandonat els ismes, també en filosofia, ha abandonat els ismes en política, ha començat a practicar l'activisme, quan ja és gran, i pot mirar la seva vida en retrospectiva, i ha començat a entendre, o va entendre en el seu moment, que això de la filosofia era una cosa personal. Això fa que aquest llibre sigui molt personal. Aquest llibre i altres llibres de Heller siguin molt personals. Que ella s'hi noti la persona. És una de les gràcies que té llegir Heller. Com sabeu, els que llegiu filosofia, hi ha llibres que són poc personals. La persona no s'hi posa, no perquè no hi posi un jo, sinó perquè endevines, veus que no hi ha suc narratiu, en el sentit de no explica coses del que és el cafè humà, de les maneres com les persones es fan, i en treu profit d'aquests. Sinó que és com si hi ha gent que fa filosofia llegint història de la filosofia i prou, per dir-ho així. Que va dir aquest, que va dir aquell altre, com si entrés a la biblioteca i pogués sortir a la biblioteca i ja pogués escriure un llibre, un tractat de filosofia. Sovint, us haig de dir que a l'acadèmia fem aquesta impressió, que entrem a l'aula o entrem a la biblioteca, llegim llibres de filosofia i ja pots continuar fent filosofia. El cas de Heller, n'hi ha altres casos també, però el cas de Heller és un cas d'aquests d'una persona que s'adona que no és així com es fa pròpiament, que no és així com es pensa bé, com es pensa adequadament, com, i aquí m'agafo el títol en el qual va fer aquesta conferència, com algú pot pensar que es pot salvar, que es pot salvar una mica. És això el que em sembla que fa interessant, tan interessant aquesta figura, l'Agnes Heller, i el llibre que tenim aquí, el que estem comentant avui. Un segon aspecte de fins a quin punt pots pensar, un primer sentit en el qual pots veure que hi ha un missatge esperançador en el text aquest i en el conjunt de la seva obra, almenys en aquest llibre, és que un pot aprendre dels seus errors i que estem obligats a aprendre, que no podem permetre'ns no aprendre, que hem d'estar aprenent contínuament. I una manera d'aprendre és aprendre a frustrar-se, adonar-te que les expectatives que tens són equivocades i que el fet d'abandonar-les no ha de portar al ressentiment, a l'amargor, a la mala maror, sinó que al contrari, t'ha d'educar en l'optimisme racional, o en el pessimisme, diríem, esperançador. Digueu-ne com vulgueu. I un segon aspecte, com aquest text, i jo diria que el conjunt del llibre també resulta esperançador, és en veure que això ho ha fet una persona concreta, amb els seus detalls. Aquest text, d'alguna manera, té una qualitat performativa, diguem-ho així, ara aquesta paraula està de moda, no sé si l'han incorporat ja els savis en el diccionari, però té una qualitat performativa aquest text en la mesura en què et demostra, amb el seu testimoni, és un testimoni, que efectivament hi ha possibilitat per a tu que estàs llegint, no salvar-se, però sí pensar que pots tenir una certa esperança. Que hi ha esperances equivocades, hi ha esperances que porten al ressentiment, perquè la frustració és gairebé inevitable i molt desencoratjadora, però hi ha esperances raonables, hi ha, abans han dit que he treballat Rawls, doncs Rawls en diu una utopia realista. Hi ha utopies realistes, hi ha esperances raonables que convé treballar, que convé no abandonar, perquè a poc, amb altres concrets, no amb un altre, diríem, estrany, no un altre abstracte, ni amb esperits, sinó amb altres concrets, a poc, enraonadament, pots treballar. Només això. El que he volgut fer és començar el llibre pel final, penso que ell comentarà més pel principi, començar pel llibre pel final per presentar-vos el que és, em sembla a mi, el personatge, a partir del seu text, més que fer una biografia aquí de qui és i aquesta cosa més acadèmica i què va dir i les peripècies de la Heller, m'ha semblat interessant, per fer-vos interessant el llibre, per despertar-vos el gust pel llibre, doncs simplement dir-vos això. Gràcies. Bé, se'm sent a mi també? Sí? Va.
Doncs, bueno, primer de tot, també donar les gràcies, sobretot al Jordi Jiménez i a la secció de Filosofia de l'Ateneu per organitzar aquestes jornades i per donar-nos la possibilitat doncs, de reunir-nos per parlar de Heller i per conèixer la seva obra, i donar gràcies també, com deies, a l'editorial Arcàdia, a la Montse i a l'Antoni, que han fet un treball increïble en portar-nos una autora que crec que, si bé sí que és prou coneguda i ha estat molt traduïda i ha vingut bastantes vegades a casa nostra, és una autora que crec que és poc llegida en tant que autora o que no forma part normalment dels debats contemporanis de filosofia, malgrat ser una autora radicalment contemporània i que tracta temes que crec que estan a l'ordre del dia. Per últim, també abans d'això, també donar les gràcies a la Càtedra Ferrater Mora per el treball incansable que fan any darrere any per portar-nos figures com Agnès Heller a Girona i per donar-li un espai molt ampli com és el d'unes jornades que duren una setmana i en les quals aquests pensadors i pensadores poden desenvolupar llargament el seu pensament i traduir-se en llibres com aquest que, del que volem parlar avui, que és El món, el nostre món. I bé, dit això, també només volia fer una petita captatio abans de començar per dir que jo, de fet, no sóc cap expert en Agnès Heller, que vaig escriure un article a propòsit de quan en va sortir el llibre, i com que em van comentar que una mica la intenció d'aquestes jornades també era que es pogués donar a conèixer la seva figura, doncs vaig pensar que el que podia fer, més enllà d'intentar presentar, doncs, per dir-ho així, és un, això que deies, un traç biobibliogràfic de què va fer i què va dir Agnès Heller al llarg dels anys, una mica el que tenia ganes de fer era per escapar aquesta lectura més aviat canònica o ortodoxa, el que volia era buscar d'alguna manera algunes idees que em semblaven molt interessants que apareixen en aquest llibre per tal de problematitzar-les i buscar una lectura interessada i que és molt parcial d'idees relacionades amb el concepte de llibertat que apareixen en aquest llibre, ja que moltes vegades tinc la sensació, i això és una cosa que en aquest sentit ho exposaré i tothom podrà dir-hi la seva, però crec que s'ha fet una recepció d'Agnès Heller molts cops des d'una perspectiva, no sé si liberal o des del liberalisme polític, que en tot cas posava la llibertat al centre. I crec que a vegades, quan es fa això i es fica sense miraments en aquest calaix del liberalisme, i es fa una mica doncs, pel poc gros, el que s'acaba fent és empobrint la seva noció de llibertat, que en realitat crec que és molt més rica, que té molts matisos i que planteja una sèrie de tensions i contradiccions que són les que m'agradaria explorar una mica aquí. Per tant, la meva intenció, i així ja la deixo una mica anunciada ara al principi, és fixar-me o treure a relluir l'antropologia filosòfica que proposa Agnès Heller aquí, és a dir, la idea que té de l'home i de la humanitat, o la idea que es desprèn també en un to molt personal, o sigui, és això, ella poques vegades es fica a destriar què deia Kant sobre l'home, sinó que directament agafa la idea amb un llenguatge molt quotidià i te la presenta. Per tant, vull desgranar una mica quina és aquesta antropologia filosòfica i fer-ho a partir, sobretot, de la pregunta que ella llança en la primera de les conferències que hi ha al llibre, que és la pregunta: què significa tenir un món? A partir d'aquesta pregunta i de la resposta que ella hi va donant, que dona diverses respostes i d'alguna manera va treballant en espiral una resposta a la pregunta, el que discutiré serà conceptes que hi ha en joc i que tenen a veure amb aquesta antropologia, que són conceptes com ara contingència, dependència, necessitat, finitud o la idea mateixa de llibertat, per tal això d'assenyalar que el pensament de Heller va més enllà dels camins habituals que estem acostumats en autors que diríem liberals i que en molts sentits el pensament de Heller acaba trepitjant doncs, tesis pròpies del comunitarisme, del postestructuralisme o de l'hermenèutica, més que no pas doncs, d'això, del liberalisme. A més, un altre motiu de pes per al qual no volia limitar-me a fer un repàs de la seva biografia i la seva obra era precisament per això que ha comentat en Joan, i és que des d'Arcàdia, i vosaltres vau tenir l'encert de ficar aquest últim aquest epíleg en el qual ella fa un repàs excel·lent al que ha sigut la seva vida i en com la seva obra ha estat marcada per aquesta experiència, i per tant tampoc no volia extendre'm amb una cosa que ella explica millor en primera persona i amb molta més gràcia. Però el que sí que m'interessava d'alguna manera, més que no pas la seva biografia en si mateixa, era la recepció, com deia, que s'ha fet de la seva biografia, o per dir-ho en paraules de la pròpia Heller, que treballa el concepte en una altra de les conferències que hi ha aquí, el que m'interessava era veure els serveis de quins metarrelats s'ha posat la seva obra. Ella entenia que els metarrelats són guies de la imaginació que sistematitzen i transmeten determinats significats i concepcions culturals que determinen com interpretem el món.
I en aquest sentit els metarrelats també, i ella ho diu textualment, ens governen, ens controlen, estan investits de poder. De manera que quan fem servir determinats conceptes, com poden ser el de llibertat o el concepte de dependència o el concepte de contingència, en realitat ens estem adscrivint a una determinada interpretació heredada, a una determinada narrativa que també té conseqüències ètiques i té conseqüències polítiques. Per tant, quan parlo de pensar en la recepció de Heller, penso també en com els seus conceptes queden adscrits a aquests metarrelats. I per això, de tots aquests que he dit que parlaré, volia qüestionar sobretot aquells que posen la llibertat en el centre, perquè, per suposat, encara que no és l'única lectura que s'ha fet de la seva trajectòria, ni potser la més important, però sí que crec que de forma més o menys explícita sí que se la presenta sovint d'aquesta manera. I sense anar més lluny, crec que va ser aquest diumenge mateix, o ara no sé, va ser la setmana passada, si no m'equivoco, que en el diari Ara, en el suplement Ara Llegim, diria, que va sortir un perfil d'Agnès Heller, i de fet la primera cosa que es deia del seu pensament, o sigui, se la introduïa una mica biogràficament, però diguéssim la frase que definia d'entrada el seu pensament es referia a, que ho tenia per aquí, això, a la, com a defensora de la llibertat d'escollir i de la igualtat d'oportunitats. I clar, i ja dic, i el perfil estava bé i era com l'entrada i el filtre a través del qual ens hi acostàvem. Però això també, si comenceu a buscar el seu nom i com s'ha tractat la seva figura, és molt fàcil que se la celebri com una conversa al liberalisme. Per això que comentava en Joan, clar, era una marxista radical, podríem arribar a dir, deixeble de Lukács, que va acabar, doncs, caient del cavall de l'ortodoxia i havent-se d'exiliar a Austràlia primer i Estats Units després per culpa, bueno, doncs, de l'estalinisme i que d'alguna manera en aquest relat que es fa d'ella doncs, va acabar veient i descobrint les virtuts de la democràcia liberal i va consagrar-hi d'alguna manera la seva obra. I des d'aquesta perspectiva, Heller se la destaca doncs, per haver posat el seu pensament al servei d'una filosofia escèptica, antidogmàtica i crítica amb qualsevol teoria que pretengui imposar-nos un ideal substantiu de vida humana realitzada i feliç per a tothom, un únic ideal així substantiu. Però, ja dic, és una lectura que té tot el sentit del món. En l'obra d'Agnès Heller, i ho podreu comprovar si llegiu El món o el nostre món, hi ha una defensa explícita de la llibertat, hi ha una defensa explícita del pluralisme, de la democràcia i de la justícia, fins i tot diria, per prendre també la fórmula de Rawls, de la justícia com a equitat. És cert que també parla de la llibertat d'oportunitats, però encara que en parla, normalment la subordina o en tot cas la posa sempre en relació amb la necessitat de redistribució de riqueses. I quan ella parla doncs, de la necessitat d'una constitució lliure, també diu que amb una constitució lliure no en fem prou per arribar a un estat just. Per tant, aquests conceptes hi són i la seva posició liberal en algun sentit és innegable. Ella afirma que la llibertat és la base del món modern, la defineix com un fonament que no fonamenta. I de fet creu que d'ella, d'aquesta llibertat, en depèn la possibilitat d'una constitució política justa, d'una ciutadania decent i de, el que ella diu, la benedicció d'una vida feliç, en el sentit que, com que considera en un capítol preciós que està al final del llibre, que la felicitat no és quelcom que puguem buscar, sinó és quelcom que ens ve donat, però que necessitem aquesta llibertat perquè ens pugui arribar la felicitat, doncs d'alguna manera també ho fica aquí. Però en tot cas, també un dels llocs on crec que es fa més evident aquesta afiliació liberal és, per exemple, en el capítol que té sobre biopolítica, ja que ella allà el que fa és tractar el conflicte entre vida i llibertat i és molt interessant perquè Heller és una de les primeres filòsofes a tematitzar llargament el concepte de biopolítica amb posterioritat doncs, a Foucault. I d'alguna manera el seu llibre sobre biopolítica, que es titula Biopolítica, la modernitat i la liberació del cuerpo, que va aparèixer l'any 94, si no m'equivoco, va aparèixer just un any abans que el llibre, avui gairebé canònic, de Giorgio Agamben, L'Homo Sacer, o del primer volum en tot cas, que és una de les tematitzacions que més influència han tingut actualment sobre el concepte de biopolítica. Però, si m'interessa aquest gairebé solapament de la publicació de les dues obres, és per veure la perspectiva, perquè en el cas de Heller, ella, quan parla de política, ho fa per defensar la democràcia liberal davant de les doctrines biopolítiques que amenacen i totalitàries que amenacen amb colonitzar la vida i la llibertat, mentre que Agamben, d'alguna manera, el que acaba fent és el procés no contrari, però gairebé, que és advertir-nos sobre els perills biopolítics de la democràcia liberal sota el capitalisme. Per tant, per dir-ho així,
En aquest sentit, el que volia dir al fer aquest repàs de com ha abordat la qüestió de la llibertat és que és molt clar que en molts moments la lectura liberal de Heller no és en cap cas esbiaixada. Però no obstant tot això, que em sembla que ja és present i és important, tenia ganes de problematitzar una mica, perquè a mi, llegint el llibre, a vegades és com que se m'escapava gairebé literalment el riure, quan pensava en un hipotètic lector liberal que hagués sentit o llegit aquesta classe de perfil sobre Heller i s'acostés a aquest llibre i l'obrís, i clar, en lloc de trobar-s'hi les esperades cites o referències a, no sé, a pensadors contemporanis com podrien ser Karl Popper, Isaiah Berlin o John Rawls, de sobte es troba amb una cosa completament diferent, i és que una i altra vegada Heller torna sobre el pensament de Foucault i sobre conceptes postestructuralistes durs, com són el mateix concepte de biopolítica, el concepte d'episteme o el concepte de deconstrucció, en aquest cas de Derrida, que ella no arriba a fer mai a servir en un sentit tècnic tant com el fa servir Derrida, però sí que una i altra vegada va apareixent, però són moltes més coses. També la seva defensa de la postmodernitat és una cosa molt important, i el que fa al final és dir que, bueno, que la idea de llibertat no és més que un metarrelat o un conjunt de metarrelats, una espècie de ficció heretada que bueno, en tot cas és èticament desitjable però metafísicament insostenible. Una mica això ho intentaré veure ara més endavant, però també i una mica aquí és on te volia arribar, i és que crec que on un lector liberal s'escandalitzaria especialment és amb la caracterització que fa Heller de l'home com un ésser contingent, dependent, de racionalitat encarnada, apassionada i sotmès totalment a l'atzar. Perquè d'alguna manera, si l'home és així i des de que naixem fins que morim estem travessats per dependències de tota classe, si l'atzar, el context socioeconòmic i l'herència cultural determinen totalment allò que podem arribar a ser i allò que ens passa importa molt més que allò que fem nosaltres, clar, d'alguna manera la pregunta des d'aquesta perspectiva és obligada. Té sentit que seguim parlant de llibertat o què significarà aquesta llibertat en el context d'aquesta antropologia? I és des d'aquesta tensió productiva que crec que és inherent a l'obra de Heller i a com aborda els conceptes que volia anar això a la primera conferència i agafar com a eix conductor aquesta pregunta que ella fa i que va desenvolupant d'alguna manera, no només en la primera conferència, sinó en tot el llibre. També hem de tenir present que això, el llibre és la traducció d'una sèrie de conferències que va fer en el curs d'una setmana, si no m'equivoco, a la càtedra de Ferrater Mori, que d'alguna manera tenen moltes semblances de família una amb altra i va reprenent punts que havia deixat el dia anterior. Crec que aquí de tota manera no estan ordenades amb l'ordre que els va fer, però, bueno, però en tot cas crec que aquestes semblances de família es poden anar trobant. Però per això, doncs, i crec que des d'aquesta pregunta, que és la inicial, de què significa tenir un món, crec que d'alguna manera podem anar a buscar les contradiccions o les tensions que hi ha en aquesta idea de felicitat, de llibertat, perdó. Però bé, comencem, doncs, que ara em centraré una mica més en desgranar aquests conceptes. Primer comencem per la pregunta, què significa tenir un món? En primer lloc, crec que cal deixar clar que com a filòsofa de la vida quotidiana que pren l'experiència del dia a dia com la matèria del seu filosofar, Heller no està en cap cas plantejant la pregunta de què significa tenir un món des d'una perspectiva metafísica, o com a mínim no ho està fent des d'una perspectiva metafísica de la manera tradicional. Ella s'està preguntant això directament per l'experiència del nostre dia a dia. Què significa tenir un món quan sortim al carrer, quan anem al lavabo, en qualsevol situació que ens puguem imaginar. I d'alguna manera, doncs, no està fent una pregunta per si hi ha un arjé o un principi fonamental que justifiqués la nostra existència a nivell ontològic, no està fent la pregunta de per què existeix alguna cosa i no el no res, i tampoc no s'està referint al món com el cosmos o com l'univers, tampoc com a Déu o com a alguna entitat holística divina a la manera de Spinoza. Ni tan sols parla del món com el conjunt de la vida en el planeta Terra, ni l'entén com el conjunt de fets o de tot allò que s'esdevé, que és la definició que dona Ludwig Wittgenstein al Tractatus de lo que és el món. L'estratègia que ella segueix per plantejar la pregunta és bastant diferent i parteix d'una lectura que podríem dir que és una mica creativa, per dir-ho així, de Kant i Hegel, perquè el que ella ens diu és que el món és una categoria de l'esperit i de la raó, i no pas una categoria de l'univers o de la natura. Crec que això ho entendrem millor més endavant quan avancem una mica en aquesta caracterització de l'antropologia heleriana,
Però, per avançar una mica, quan parla de món, hem d'entendre que ella no es refereix només al subjecte o a l'objecte que es posen en joc en el món, ni tan sols a l'individu o al planeta que l'acull, sinó a la relació que es dona entre tots dos, és a dir, a la relació que estableix el subjecte amb el seu entorn, ja siguin persones, objectes, l'univers, una obra d'art o Déu mateix. Ja dic, això crec que aquesta idea quedarà una mica més clara endavant, però era important saber que la pregunta no és de tipus metafísic o no de metafísic en el sentit tradicional. En segon lloc, crec que també és important assenyalar que la pregunta de què significa tenir un món tampoc no la fa en un sentit epistemològic, és a dir, Heller no ens està parlant de la possibilitat per part de subjectes d'accedir cognitivament al món ni a través dels sentits, no pensa en adquirir coneixement d'aquest. Tampoc parteix, per dir-ho així, d'una concepció dualista, subjecte-objecte, i en els seus escrits d'alguna manera trenca amb el model representacional al qual estem més o menys acostumats, segons el qual percebre el món és percebre la imatge que nosaltres ens fem del món, que és, per dir-ho així, la concepció, una de les que té més trajectòria en la història de la filosofia i que és la típicament cartesiana, que és precisament nosaltres quan contemplem el món veiem la representació que ens fem del món i no el món en si mateix, veiem la còpia que en tenim. I en aquest sentit d'aquí que Descartes pugui postular la seva idea del geni que ens està enganyant constantment. Aquesta concepció no és pròpiament només de Descartes, sinó que la podem trobar doncs, en molts altres aspectes, i és la del final també, si us podeu imaginar, la hipòtesi dels cervells en cubetes, els quals són estimulats per alguna classe de màquina que fa que aquest cervell pugui tenir una representació mental del món i pugui viure en un engany perpetu. Qualsevol concepció o teoria representacionalista del coneixement se sosté en aquest dualisme, que és això el que Heller rebutja de ple. Per tant, hem de tenir clar que ella, la pregunta sobre tenir món, no la fa d'alguna manera des de fora del món, com a subjectes racionals i descarnats, com a una res cogitans, com a un esperit apartat del món material, sinó com a cossos pensants que estem sempre i des del principi abocats a l'experiència de ser en el món. En algun sentit, la seva concepció està molt inspirada en el Wittgenstein de les investigacions filosòfiques, però crec que ni ella, i acaba d'entrar molt en detall, i ara tampoc tinc temps de ficar-m'hi, però crec que és fàcil resseguir aquesta herència, sobretot quan parla de formes de vida i d'aquesta relació amb el món a través de la idea de jocs. Però ja dic, la que ella sí que cita explícitament i que hi entraré una mica més, és l'existencialisme, el qual d'alguna manera, o jo vull veure que subscriu amb matisos, perquè Heller sí que comparteix la idea de que el nostre ser en el món precedeix qualsevol percepció que puguem tindre del món, qualsevol idea, qualsevol representació, i també d'alguna manera el que fa és aplicar l'existencialisme a la nostra identitat com a subjectes, i en aquest sentit sí que subscriu la idea de Sartre de que l'existència precedeix l'essència, és a dir, quan arribem al món encara hem d'emplenar allò que som nosaltres i no podem dir que tenim res predeterminat, ni identitat, ni cap tipus de relació. Però crec que per entendre una mica millor cap a on va la pregunta que fa Heller, un cop hem aclarit que no és en aquest sentit metafísic ni és en un sentit tampoc epistemològic, sinó que va més en la línia de l'existencialisme, crec que el que podríem fer és anar directament a les respostes que ella dona a la pregunta de què significa tenir món i a partir d'aquí per intentar analitzar i veure què vol venir a dir ella amb tot això. Perquè de fet ella, com deia abans, respon gairebé una mica en espiral i va donant diverses respostes que no són mai definicions tancades però que crec que serveixen per orientar-nos. I començo llegint-vos la primera caracterització, perquè així també noteu una mica pel peu d'alguna manera l'escriptura de Heller. Ell ens diu, el món que tenim és una xarxa de dependències. Dependències físiques, corporals, institucionalitzades, emocionals. Entrar en el món vol dir esdevenir membre d'una xarxa de dependències. Totes les dependències, físiques, econòmiques, institucionals, són també emocionals. Les commocions, els traumes, les rebel·lions són la resposta a aquestes dependències o a les provocacions que originen. Els grans patiments són respostes emocionals a les dependències frustrades o fracassades en l'amor, la fidelitat, l'amistat, la confiança, la simpatia, la compassió i l'agraïment.
Una mica més endavant, en aquesta mateixa conferència, quan ella mateixa reprèn coses de les que ha anat dient, ofereix una definició molt més breu, que de fet reprèn aquesta mateixa que he llegit, però que ho concentra tot en una sola frase que crec que pot ser la definició amb la qual ens quedem. I ella diu que tenir un món significa, bueno, ho diu diferent, tenim un món quan participem en els vincles de les dependències emocionals recíproques. Per tant, el que fa ella és donar una absoluta prioritat al concepte de xarxa de dependències emocionals recíproques. Però abans d'entrar a desgranar el concepte de dependència, volia aturar-me un moment a llegir entre línies aquesta resposta, perquè crec que d'aquesta definició ja se'n desprenen bastantes coses que ens serviran per caracteritzar aquesta idea antropològica que té Heller. Ja que el fet de dir que tenim un món quan està donant a entendre que podríem no tenir món. I d'alguna manera el que ella diu és que quan naixem no en tenim cap de món. El món ja hi és, però nosaltres no en tenim. Per Heller, d'alguna manera, i aquí és una altra de les definicions fortes que donen, els humans som llançats al món per accident. I això és important, ja que gran part de la seva antropologia filosòfica es jugarà en aquesta idea de ser llançat al món per accident, que podrem desgranar-ne almenys tres significats que crec que estan bastant destacats. El primer és que la nostra existència serà contingent, és a dir, que no serà necessària. Tenim més possibilitats de no néixer que de néixer. El segon és que la nostra existència està sotmesa a l'atzar, és a dir, no escollim qui som ni com som. I per això Heller acabarà parlant del codi genètic amb el qual arribem al món com un a priori, com quelcom que ens has donat abans de l'experiència. I així mateix, igual com parla del codi genètic com un a priori, que no escollim quan naixem, també es referirà a la cultura a la qual arribem com un a priori en peu d'igualtat a l'a priori genètic que tenim nosaltres. I per últim, una altra de les coses que hi ha implicades en aquesta definició, el que vol dir també és que la nostra existència és, per definició, fràgil i finita. És a dir, tenim un món, diu Heller, mentre tenim necessitats, i tenim necessitats mentre vivim. Tenir un món és obrir-se a la vulnerabilitat, a la possibilitat de ferir i de ser ferit, i en últim terme a la possibilitat de morir. És a dir, Heller no creu en la possibilitat d'un subjecte que sigui autosuficient o autàrquic, que pugui elevar-se per sobre del món, a la manera com ho pretenien els antics, podem pensar en els estoics, però també sense anar més lluny com defensen avui en dia certs llibres d'autoajudes que ens prometen també una forma de dependència respecte al món i les nostres emocions. En aquest sentit, Heller és taxativa i ens diu que no tenir necessitats és la mort mateixa. Vist així, si ens atenem a aquesta caracterització que fa de l'home com a llançat al món, podria semblar que Heller està molt, molt a prop de l'existencialista, de l'existencialisme. I la idea de ser llançat al món ens recorda directament a la caiguda, a la idea de la caiguda en Heidegger o a la idea de Sartre, segons la qual som llançats a la llibertat o al no-res, que en aquest context serien més o menys equivalents. I Heller, d'alguna manera, el que fa és recollir la idea de Sartre per deixar clar que la nostra existència no només és accidental i és contingent, sinó que també esdevenim conscients de la nostra contingència. És a dir, al llarg de la nostra vida sabem que som contingents i això, el coneixement d'aquesta contingència, ens orienta a actuar d'una determinada manera. Aquesta consciència de la contingència, Heller creu que és típicament moderna i d'alguna manera li serveix per fer una primera aproximació a la idea de llibertat. És a dir, ella considera que a diferència del món premodern, on el lloc que un individu ocupava en la societat venia donat doncs, per un ordre jeràrquic justificat en últim terme en Déu i que per tant ens determinava en una posició molt concreta. És a dir, el destí de l'esclau era ser esclau i per tant havia nascut esclau per necessitat i no per contingència i res del que pogués fer al llarg de la seva vida podria canviar la seva condició. Ella contraposa això al món modern que considera funcionalisme i ella el que diu és que estem, aquí segueix directament a Sartre, que estem abocats a una llibertat que converteix la nostra vida d'alguna manera en un projecte obert en el qual ens hem de fer responsables de la nostra existència i escollir-nos dins de les nostres possibilitats. No obstant, l'existencialisme, tal com l'entenia Sartre, el que feia era posar l'acció individual en el centre.
És cert que és una filosofia materialista que tenia molt en compte el context i si podem pensar doncs, en idees com el design de Heidegger en el ser ahir, d'alguna manera ja intentaven, o podem pensar també en Ortega i el seu jo soy yo i mi circunstància, és a dir, ja intentaven fer que el subjecte estés completament lligat al seu context i trencar amb aquest dualisme del que parlàvem abans. Però també, en tant que filosofia humanista, la llibertat i la responsabilitat sempre s'acaben conjugant en primera persona del singular. I aquí és on te crec veure, i aquí ja potser és més interpretació meva, però crec que la perspectiva de Heller canvia i va una mica més enllà en la mesura que per ella tenir món implica que qualsevol elecció que fem, per personal o íntima que sigui, ella no té cap problema per parlar d'elecció existencial en el llibre, doncs ella creu que aquesta acció sempre estarà socialment imbuïda i s'esdevindrà dins d'aquesta xarxa interpersonal de dependències físiques i emocionals amb la qual ha definit la idea de món. Des d'aquesta perspectiva, una elecció, una decisió, una acció mai serà pura, mai serà el resultat d'una voluntat incondicionada i en aquest sentit podem dir que no hi ha elecció existencial simplement en abstracte, sempre estarà rodejada i sostinguda per altres objectes, per persones, per narratives culturals, per relacions que formen part d'aquesta llibertat. I aquí crec que la reflexió d'Agnès Heller d'alguna manera es toca amb les reflexions que fa Iris Murdoch a La sobirania del bien, que Iris Murdoch, precisament, ella era una gran lectora de Sartre i de fet el seu primer llibre era un llibre molt crític amb Sartre, doncs d'alguna manera ella planteja aquesta crítica a l'existencialisme segons el qual acaba plantejant un subjecte massa abocat al lliure albir, i del que fa és per buscar un punt mig entre aquesta idea d'un subjecte que pot escollir el buit i el determinisme més pur, el que planteja és que la voluntat està entreteixida amb una sèrie de disposicions, de relacions i de dependències amb els altres i fa servir una metàfora que crec que ens pot servir molt bé, que ens diu que una elecció mai és un salt en el buit, mai és el resultat d'una voluntat solitària, racional i desinteressada que té una relació de domini respecte al món. Mai és aquest salt, sinó que, més aviat, l'elecció l'hem de veure com un procés que és progressiu, que és parcial, que està sempre en marxa i que està compromès amb moltes altres voluntats i amb altres eleccions que són prèvies i que seran posteriors. I el que ve a dir Murdoch, i que crec que està molt proper del pensament de Heller, és que quan prenem una decisió i la prenem de fet, el salt que fem, per reprendre la metàfora, és un salt molt, molt petit. És a dir, quan prenem la decisió gairebé en gran part ja estava presa. I podem posar un exemple molt tonto, que és, si jo decideixo agafar aquest bolígraf de la taula, podem dir clarament que això ha estat una decisió que he pres lliurement. Però aquesta decisió, d'alguna manera, ja estava condicionada per moltíssimes coses, com ara que jo havia vingut avui aquí amb aquest bolígraf, m'havia comprat aquest bolígraf perquè sé que és un tipus de bolígraf que em va bé, sabia que li quedava tinta, havia pensat en que probablement necessitaria prendre notes, l'havia tret prèviament de la motxilla i bueno, estic exagerant, però podríem anar més enllà en la causa de conseqüències i causes i intencions que m'han portat a fer això, però res de tot això, per més que allarguéssim aquestes causes, no trauria que la meva decisió segueix sent lliure, independentment del concepte de llibertat que utilitzéssim, si l'agaféssim com un concepte de llibertat negativa, un concepte de llibertat positiva o llibertat com a no dominació, seguiria sent lliure. Però d'altra banda, el que aquest exemple tan tonto que crec que ve expressar una mica el que diu Murdoch, és que hem d'aprendre a veure aquest exercici de la nostra llibertat com una empresa molt petita, que és sempre parcial i inacabada, i que mai no podrem exercir sols. I crec que amb això, que ja estem parlant una mica d'aquesta idea de llibertat, crec que podem tornar una mica al que us anunciava al principi. Perquè si, com hem vist, podem no tenir món, que és el que comentava Heller tot bon punt començar la conferència, i de fet, quan naixem, no tenim de fet un món, això vol dir que hem d'arribar a tenir un món. Aquest procés és descrit per Heller com un procés d'ajustament entre l'a priori genètic i l'a priori social, que diu estan separats per un abisme. A la pràctica, això significa que el nounat, el nen que acaba de néixer, ha d'aprendre coses elementals com la manipulació d'objectes o com el llenguatge, la llengua materna.
I us llegeixo com descriu Heller aquest procés d'ajustament, ja que em sembla que s'entendrà millor que si ho explico jo, ja que introdueix un concepte clau. L'encaix dels dos a prioris s'anomena experiència. En aquest encaixar, en l'experiència, que inclou l'escoltar, el reaccionar, l'actuar, l'imitar, l'entendre, el parlar, etc., els humans han de tenir èxit fins a cert punt. Si no és així, no es podran mantenir, és a dir, no podran reproduir-se en el seu món. Al mateix temps, però, aquest encaix no s'acompleix gairebé mai del tot. Sempre resta un buit entre la dotació genètica i les condicions socials. Aquest buit és viscut com una tensió interna. Dit així, podria semblar que estiguéssim parlant de simplement un procés de socialització a través de l'experiència, és a dir, el nen adquireix una sèrie de coneixements propis del medi al qual arriba i simplement el que fa és familiaritzar-se amb unes normes, amb unes regles, que ja siguin les regles del llenguatge, les regles d'un codi cultural, podríem dir les, no sé, els codis de bones maneres, de com ens hem de comportar, o coneixements teòrics que també impliquen seguir regles, com podrien ser les matemàtiques, aprendre les taules de multiplicar. Però si entenc bé el que vol dir Heller, el procés d'ajustament mitjançant el qual arribem a tenir món és un fenomen molt més ampli que aquesta socialització i ateny directament el procés de subjectivació, i no només això, el de socialització. És a dir, té a veure amb el que significa arribar a ser subjecte en el món i no només amb quina classe de subjecte em converteixo. I aquí és precisament on entra el joc el concepte de dependència, perquè per Heller l'home no pot no dependre dels altres. Ell està plantejant una antropologia relacional segons la qual un individu només pot tenir món quan aquest món és compartit. Tenir, és el que diu ella, tenir món vol dir teixir dependències. I per tant considera que la dependència és intrínseca a la condició humana i arriba a afirmar que l'autonomia individual perfecta transformaria els humans en monstres. És a dir, dit d'una altra manera, no podem ser subjectes en un món si no som dependents. La seva aproximació crec que és molt propera a la que fa l'Esdair McIntyre, que entenc que els humans són per definició animals dependents, és a dir, que no ho som només a vegades de dependents, sinó que ho som sempre i en tot moment. N'hi ha alguns de moments en els quals sí que aquesta dependència se'ns fa molt més evident, quan naixem, quan estem a punt de morir, quan emmalaltim, quan tenim un accident, etc. Però la qüestió que ve a ressaltar tant McIntyre i en aquest cas Heller és que ens hem d'adonar que ho som sempre de dependents amb major o menor intensitat, és a dir, la nostra identitat depèn dels altres, les nostres emocions depenen dels altres, la nostra moralitat depèn dels altres, la nostra llibertat també dependrà dels altres. És a dir, no és només que siguem animals socials, sinó que la condició que proposa aquesta idea de dependència és molt més forta, és a dir, ens diu que per existir com a humans necessitem els altres, necessitem dependre d'aquests altres, és a dir, no puc ser ni tan sols humà en solitari. On això es veu, crec, de forma més evident en els debats contemporanis és en l'anomenada ètica de la dependència, que el que fa és qüestionar la idea tradicional del subjecte que s'ha utilitzat per defecte en gran part de la filosofia política i moral, que és un subjecte que és racional, lliure, autònom, desinteressat i desapassionat. I el que fa aquesta ètica de la dependència és convidar-nos a pensar en els humans com animals patètics en el sentit de pathos que li dona Levinas, és a dir, com animals a qui els hi passen coses que són contrariats per la realitat i per l'alteritat, molt més que no pas amb subjectes actius, que tenim una relació de dominació sobre el món, que som invulnerables, que som autosuficients. En el nostre dia a dia estem acostumats a parlar, quan parlem de persones dependents, ho fem gairebé com un eufemisme i ho fem per contraposició a les persones que sí que considerem autosuficients o que considerem independents. Per persona dependent, en aquest sentit, entenem algú que està incapacitat física i psicològicament, que no es pot valdre per si mateix. O si parlem de dependència emocional, que és el concepte estricte que fa servir aquí Agnes Heller, ens referim a una patologia psicològica que és igualment incapacitadora. Tant en la psicologia clínica com en la literatura d'autoajuda està plena de referències a acabar amb la dependència emocional, perquè es considera que si no acabem amb aquesta dependència emocional no només no podrem ser feliços, sinó que fins i tot no podrem arribar a ser nosaltres mateixos, no podrem arribar a estar realitzats.
I en aquest sentit, un autor, volia ficar un exemple que em sembla molt cridaner, que és d'un autor d'autoajuda molt conegut, que és Jorge Bucay, que té un llibre que es titula directament El camino de la autodependencia, i fa servir aquest concepte, que em sembla, ja dic, un exemple molt evident i molt exagerat de com aquesta autosuficiència es planteja no només com un ideal de perfectibilitat psicològica i eudaimònica, de vida feliç, sinó que es fonamenta en l'exclusió radical de totes les formes de dependència. És a dir, l'única persona que pot dur a terme una vida realitzada és aquella persona que talla en totes les formes de dependència. I em sembla que això estigui present no només en la psicologia clínica, no només en certs ideals de la història de la filosofia, sinó també en literatura d'autoajuda massiva, és interessant de fins a quin punt tenim interioritzat aquesta idea de que un subjecte lliure és un subjecte capaç de tallar amb totes aquestes dependències. No obstant això, com assenyalen figures com Marta Nussbaum, la idea de dependència com a incapacitat no fa referència a quelcom innat dels individus, a aquest a priori genètic, deficient, en aquest cas, per utilitzar la terminologia de Heller, sinó que precisament la incapacitat fa referència al procés d'ajustament al món dels subjectes. És a dir, ens fem incapaços en el moment que ajustem malament l'a priori genètic i l'a priori social. Un exemple molt, potser molt exagerat, però si ara imaginéssim que tots els edificis de Catalunya hi hagués una rampa o hi hagués la possibilitat d'accedir-hi en cadira de rodes, no hi hauria cap persona que no pogués caminar que fos incapaç d'entrar en aquests edificis. És a dir, la discapacitat, en aquest sentit, és causada per l'entorn, pel context social en el qual es troba la persona. I en aquesta línia, des de l'ètica de la dependència, molts autors defensen que les discapacitats són producte de la interacció entre la fisiologia de l'individu i les condicions socials de l'entorn, i que, per tant, la discapacitat mai és una característica objectiva pròpia de la persona, sinó una realitat produïda per un context social, econòmic i polític que regula d'alguna manera el moviment de les persones. I en tant que depèn d'aquesta relació, d'aquest ajustament entre l'individu i el món, és una relació que és social i és política i que, per tant, pot ser canviada o podem lluitar per canviar-la o podem tenir esperança i espai i llibertat per canviar-la. El que no canviarà mai, en aquest sentit, és la condició relacional i dependent del subjecte. Com diu Heller, tenir món és estar obert als altres, compartir formes de vida, aprendre a participar en pràctiques i jocs del llenguatge, evitar el món d'una determinada manera. De fet, el propi McIntyre aspira a un reconeixement d'aquestes relacions de dependència, no perquè vulgui fer una construcció pessimista del subjecte contemporani, sinó perquè considera que reconèixer la condició dependent dels éssers humans és l'única manera d'acabar defensant una noció que sigui coherent d'autonomia personal i moral. És a dir, ell entén que no som un jo abstracte i capaç d'aïllar-nos del món gràcies a les nostres capacitats innates, a les nostres capacitats genètiques, a les nostres capacitats culturals, sinó que som animals, les capacitats dels quals depenen sobretot de la nostra corporalitat, de les necessitats compartides, de la contingència social en la qual ens trobem i de les relacions que puguem arribar a establir. D'alguna manera, la conseqüència que extreu Heller de tota aquesta reflexió al voltant de la dependència crec que és bastant brillant, perquè fa un pas més enllà i el que fa és dir-nos que l'home no pot tenir només un món, sinó que ha de viure i que viu, per definició, en una pluralitat de mons. Està visquent sempre en molts mons diferents, per una simple raó, perquè en la mesura que tenir un món significa participar en aquests vincles de dependències, estem sempre oberts a aquests altres mons, i no només això, sinó que a més vivim conjuntament amb altres persones dins d'aquests mons. En paraules de la pròpia Heller, que crec que ho expressa d'una forma bastant lírica, ella diu: la pluralitat de mons té, llavors, un significat essencial. La meva cultura és, en un sentit ampli, el meu món. El meu món, l'espai vital on s'escau una forma de vida, és a dir, aquesta mateixa, la meva acostumada forma de vida, on entenc el que pensen els altres, on puc llegir-los les cares, on sempre estic pendent d'escollir, on no m'avergonyeixo, o en tot cas, sé de què, per què o per a què m'avergonyiré. Ja en aquest nivell estem obligats a viure en més mons, a deixar un món enrere i a penetrar-ne un altre.
Ara no tinc temps, perquè ja m'estic allargant molt, però d'entrar en les altres maneres que descrius Heller d'accedir a més mons, perquè no només creu que hi puguem accedir a través de les dependències emocionals, sinó que un exemple molt important que ella cita és el del pluralisme cultural, que el pluralisme cultural no només ens permet accedir a altres mons, sinó que diu també ens permet eixamplar el nostre propi món en la mesura que entrar en contacte amb mons diferents el que ens permet és doncs, trencar amb prejudicis o ampliar amb idees que no sabíem que d'alguna manera podíem tenir. I un altre exemple d'accedir a altres mons que posa és el de les obres d'art, que d'alguna manera ens permeten entrar en un món nou sense haver de teixir relacions de dependències amb aquest món. Davant d'una novel·la, davant d'un quadre, davant d'una pel·lícula, podem absentar-nos d'alguna manera momentàniament del món en el qual estem i podem posar en suspens completament els nostres interessos pràctics i pragmàtics. En aquest sentit, és molt interessant, Heller dedica un capítol al paper de les emocions en la recepció de l'art i de fet crec que és el capítol en el que menys d'acord estic amb ella o el capítol que més em sobta i que fins a cert punt no sé si... Em costa veure que estigui en coherència amb la resta d'idees, ja que ella, una de les tesis que defensa, i la defensa amb força, és que nega totalment el caràcter moral de la relació estètica. És a dir, en la mesura que no podem tenir aquesta relació de dependència, ella nega que puguem tenir aquesta relació moral amb l'art, la qual cosa és una cosa que bueno, no hi estic gens d'acord, i de fet, jo que llegint-la pensava tant en Iris Murdoch, que crec que tenen molts punts en comú, Iris Murdoch precisament defensa tot el contrari, és a dir, que en la recepció de l'obra d'art sempre hi està en joc doncs, tota la nostra vida pràctica, d'alguna manera. Però bueno, en tot cas, crec que l'exemple de l'art serveix bé per entendre que, tret d'en casos molt excepcionals, com aquest que és el de l'art, Heller considera que mai podem escapar a la nostra pluralitat de mons i, per tant, no podem escapar d'aquestes xarxes de dependència. I ja ara sí que acabo, perquè un cop fet aquest repàs ràpid i una mica atropellat per totes aquestes idees que em semblen claus de l'antropologia heleriana, només queda tornar d'alguna manera al problema que havia plantejat al principi i era preguntar-nos si té sentit que seguim parlant de llibertat, si des de que naixem fins que morim estem travessats per aquestes dependències, escindits en diversos mons i en diverses formes de vida, sotmesos a l'atzar i a la contingència de totes les seves formes, ja sigui la genètica, la cultural o la socioeconòmica. No tinc tampoc una resposta molt clara, però crec que llegint a Heller té molt de sentit dir que sí, i és que de la mateixa manera que abans explicava a partir d'Iris Murdoch la idea de que la lliure elecció no ha de ser vista com un salt de la voluntat, sinó que la meva decisió ha començat a prendre's molt abans de que el meu cervell enviï l'input en el meu braç i en la meva mà perquè agafi el bolígraf, doncs igual com allà no podem dir que hi hagi un salt, crec que seguint a Heller tampoc podem veure la llibertat com un exercici polític que existeixi en una espècie de buit, ni com una prerrogativa que depengui únicament de l'individu solitari. És a dir, no podem seguir veient la dependència i la llibertat com a idees contradictòries, ja que és algo que sí que s'ha fet moltes vegades, i més perquè si seguim pensant en la llibertat com la possibilitat de deslligar-nos i de separar-nos del nostre entorn, d'actuar d'aquesta manera completament incondicionada, al final quedem atrapats en una idea filosòfica que és precisament aquella de la qual se'n riu Heller, és a dir, seríem monstres i no humans. Per això mateix, crec que potser hauríem de començar seguint a Heller a veure la llibertat no com aquesta capacitat de deslligar-nos, sinó com la capacitat de crear noves relacions, de crear noves dependències, d'obrir-nos a nous mons i no pas com la possibilitat de separar-nos d'aquests mons. De fet, si llegiu les conferències, Agnès Heller no arriba a pronunciar-se mai de forma explícita sobre si som o no som lliures. Ella reconeix que la llibertat és una ficció, o millor dit, un conjunt de ficcions, de relats, de mites, de metarrelats. Considera que totes les afirmacions fonamentals en les quals es basa la democràcia liberal són també ficcions, és a dir, les constitucions modernes i els actes constitutius de llibertats, diu, són ficcions, els drets naturals també són una ficció, de la mateixa manera que ho és l'elecció existencial en què es basa l'ètica de la personalitat que defensa Heller. Jo aquí no he parlat de l'ètica de la personalitat, però és un altre dels pilars morals que ella defensa de la vida contemporània. Però que tot plegat siguin ficcions i nosaltres siguem éssers contingents i dependents lligats a l'atzar de la nostra existència, no vol dir que aquestes ficcions siguin menys importants o que no comportin unes determinades disposicions morals o que no estiguin atravessades per relacions de poder.
davant de la llibertat entesa d'aquesta manera, Heller el que fa és convidar-nos a assumir la responsabilitat de ser lliures des d'aquesta dependència i, per tant, a fer-ho col·lectivament. Per tant, la pregunta, el missatge que ell acaba donant, que és que hem d'actuar com si fóssim lliures, independentment de si ho som o no, té tot un altre sentit, té un sentit col·lectiu que crec que és molt potent. I al final, amb això sí que podem tornar una mica al principi, perquè no acceptar aquest repte, diu Heller, sí que seria caure en el fonamentalisme, en el dogmatisme. I bé, ja acabo amb les seves paraules, que crec que lliguen perfectament el que he intentat jo dir aquí a través de moltes coses, però que ella ens diu, no podem retornar al passat, però tampoc no podem saltar al futur. El que podem fer és acceptar que hem estat llançats a aquest món i que el fet d'haver estat llançats aquí i ara comporta una obligació. És l'obligació de fer el que pugui per tal de fer aquest temps i aquest lloc més habitables per a nosaltres i per als nostres fills. I merci. Bé, moltes gràcies, en primer lloc, per haver aguantat amb la mascareta tot el discurs i vosaltres també. Bé, com veieu, Heller va tractar molts temes, això és com una invitació a la lectura, potser, des d'estètica, filosofia política, la democràcia, política hongaresa, li interessava la situació del seu país, també últimament la polèmica que va haver abans de morir, per exemple, recordo com el govern d'ultradreta de l'Orbán, que hi ha ara a Hongria, va derrocar les estàtues del seu mestre, que era Lukács, no sé, com si aquí destruïssin els monuments de Benjamin que tenim a Portbou, una cosa així, i va estar lluitant fins a l'últim dia contra els totalitarismes i aquestes coses. Bé, suposo que hauran sorgit moltes preguntes d'aquesta exposició. Avui inaugurem aquest sistema que hem inventat, que és posar un micròfon allà al mig, així que qui vulgui preguntar s'apropi per allà i faci pregunta de peu, perquè no ens podem anar a canviar el micròfon i hem trobat aquest sistema i a veure si funciona. Tenim uns 10 minutets per fer unes preguntes i segur que us les responen. No sé com ho fem, demanem paraula, no? Perquè si no s'aixequin tots. Si hi ha algú que aixequi la mà, llavors que... No sé si tens alguna anècdota, Joan, que no has explicat com va venir Girona, com va anar. Tu que la vas tenir. Sí, no explicaré res perquè tenia ganes d'anar a explicar-vos això, fer aquesta anàlisi, però no, si voleu una mica més de caracterització del personatge, la Heller era petita, alguns la vau conèixer segurament, o la vau veure o l'heu vista, ara que tot està gravat, però era petita, prima, la pell molt arrugada i amb una bomba atòmica, diríem, al cor, per dir-ho així. Tenia una capacitat i una energia extraordinària. Extraordinària. La dona, no ho hem explicat, té un punt, diríem, de romanticisme a la història, però s'ha dit, és a dir, en els obituaris que es van escriure i quan se'n parla, últimament almenys es diu, va morir, va posar-se a nedar al llac Balaton i va tirar cap endins i ja no va tornar. Nosaltres la vam portar, quan estava a Girona, li agradava molt nedar. I ens va dir, la dona tenia 70 i pico anys, ens va dir, bueno, jo vull anar a nedar. Bueno, doncs busquem una piscina. No, vull anar al mar a nedar. I un col·lega la va pujar al cotxe i la va portar a l'escala. I allà a l'escala, diu, ens vam banyar junts, vam tirar l'aigua, i veig que ella, jo me'n torno a la platja, i veig que ella encara està dins l'aigua, i que continua cap endins, i que continua cap endins, i que continua cap endins. I la dona tenia, el col·lega era més jove, força, més jove que ella, i ell, en canvi, anava tirant, i a veure si se m'afoga aquesta dona. Va tornar, en aquest cas, evidentment. Va tornar, però realment tenia una afició important, la de nedar, que si llegiu l'epíleg aquest del qual us he comentat, la cosa cobra encara, la història, aquesta afició que tenia, cobra, dic, un tint especial, perquè va estar a punt de morir una vegada, és a dir, quan estava a Hongria, una noia de 14-15 anys, a Budapest, a punt que el 1944, em penso que era, quan els nazis de la Creu Fletxada, els hongaresos nazis, per dir-ho així, doncs estaven, ja havien enviat molts jueus hongaresos a Auschwitz. Sí, el seu pare el van portar a Auschwitz, l'home
tenia tots els números perquè era un militant, en el sentit d'una persona implicada en política, bueno, però ella, com altres jueus a Budapest, s'amagaven, eh? Es veu que el que primer feien era dels voltants, diríem, de províncies, per dir-ho així, de comarques, com que els havien de retenir en algun lloc abans d'enviar-los als camps, doncs aquests eren els primers que marxaven, els de les ciutats eren els últims, i ella s'anava escapolint, s'anava escapolint juntament amb la seva mare, i diu que una vegada la van enganxar, per dir-ho així, aquests nazis de la Creu Fletxada, i els van posar mirant el Danubi i els anaven pelant. I ella, quan va arribar més o menys a l'alçada que li tocava a ella, doncs la cosa es va parar. La massacre, per dir-ho així, l'assassinat aquest, es va parar. I no la van... Però ella explica que mentre estava allà esperant que l'empalessin, que li tiressin un tret al cap, doncs mirava l'aigua del riu del Danubi i pensava, jo em llançaré, abans no arribin, em llançaré, nedaré i nedaré i nedaré. Nedaré i nedaré, fins que no ho va haver de fer, perquè es va aturar, però diu aquell dia, com altres vegades, que m'he salvat per pur accident, que m'han anat bé les coses per pur accident, doncs aquell dia vaig perdre, diu, la por a morir. I llavors, si lligues aquesta anècdota, per dir-ho així, a mi, quan vaig saber que havia mort d'aquesta manera, havent llegit aquest seu testimoni, tenir l'experiència aquesta, l'anècdota que ha quedat allà al departament, de que la dona nedava i no s'aturava, tot plegat, cobra un... La figura té un aire especial. Bé, no sé si en aquesta estona sortia alguna pregunta. Bueno, a mi sí que m'agradaria preguntar, se l'ha comparat sovint amb Hannah Arendt, perquè més que res perquè ella va... Tu has parlat molt bé d'altres filòsofs contemporanis com Nussbaum i tal. Heller no era una filòsofa d'aquestes... És molt original, però no, era acadèmica ella i tenia un càrrec, era catedràtica, ocupava la càtedra Hannah Arendt, de fet, a la New School for Social Research a Nova York. I clar, una mica també és com una europea que ha fugit del nazisme, acaba ensenyant just a la càtedra Hannah Arendt com va fer Hannah Arendt. El seu pensament sobre teoria política també bastant original, que ha quallat. No sé si algú pot fer alguna comparativa, si has acut alguna... No ho sé, o sigui, ara mateix fer la comparació amb Hannah Arendt m'has enganxat una mica així, és que no... Ai, no sé, però anava a dir alguna cosa i ara se m'ha anat del cap. No, que comentaves això, és que sí, no, sabia que acabava de venir, no, que comentaves el que sí que era molt acadèmica, i en aquest sentit jo crec que com a autora una cosa que té és que si bé les seves tesis en teoria política, en teoria moral i en estètica poden ser originals, molts cops, o em sembla que se l'ha tractat, això que deia abans, poc com a autora, o se l'ha pensat com a pensadora, com a conjunt, però tot el contrari, les seves obres tècniques d'alguna manera o que han intentat assentar una línia d'investigació en un camp concret sí que han sigut molt importants. Per exemple, la seva teoria dels sentiments, doncs és una obra molt discutida. Jo, de fet, Heller, si no m'equivoco, el primer cop que em vaig tenir notícia va ser llegint Nussbaum en el seu Passajes del Pensamiento, on feia referència a la teoria de les emocions de Heller, és a dir, dels sentiments de Heller. És a dir, per exemple, en aquell camp sí que va ser molt important i és una obra que és molt discutida en tant que obra. I el mateix passa en el camp de la biopolítica, com he dit, i també ens el mateix podríem dir de... Ai, se m'han tornat a anar. Ai, no sé. No sé quina altra obra volia citar. Sí, bueno, l'ètica de la personalitat no, però ara havia pensat en una altra. Vull dir que s'interessava per molts temes. Però els tractava també acadèmicament, vull dir, no hem de pensar que fos una d'aquestes ocurrències i... Sí. Que aquest llibre és com una senyora que ha reflexionat durant tota la seva vida aquí com aboca molts pensaments, però feia llibres sistemàtics i tractar les qüestions a fons. Que raro, vull dir, normalment hi ha moltes preguntes sempre, no sé si no us atreviu, què us passa, o és les mascaretes o què, però si no hi haguessin més preguntes, doncs... No, és que no faré aquest sistema perquè és el més segur. No sé, doncs ho deixem aquí, no teniu res més a dir. A dalt tampoc. Bueno, doncs tanquem, no? Si voleu seguir assabentant-vos de les activitats, seguiu les xarxes socials. I el mes que ve celebrem el centenari Hegel, 250 anys del naixement, que també volíem celebrar abans i ens ha agafat la pandèmia. I
I bé, ens veiem el 19 d'octubre, serà això, i parlarem de Hegel. Doncs moltes gràcies, fins a propera.